ciutat de Catalunya que té dues produccions dels Pastorets, obra de Josep Maria Folch i Torres. Avui estem al Teatre de la Faràndula per veure aquest espectacle que conté amb un centenar d'actors i figurants, una banda sonora i una escenografia espectacular. Com cada any, milers d'espectadors venen a veure aquest clàssic nadalenc al Teatre de la Faràndula. Tot està a punt de començar, però abans parlarem amb els seus protagonistes. Doncs mira, aquest any sóc el director. Jo he sortit durant molts anys fent els Pastorets d'actor i aquest any és el primer any que els dirigeixo. Molt bé, i com a director em sabries dir quin va ser el primer any que es va començar a fer els Pastorets? I tant. Mira, a la Joventut de la Faràndula els estem representant des de l'any 1947, que és quan es va fundar la nostra entitat. El que passa que a Sabadell abans ja es feien també, o sigui, fa molts anys que es fan Pastorets a Sabadell. D'acord. Em sabries dir quin va ser el teu últim paper quan vas fer els Pastorets? Doncs sí, l'any passat vaig fer el Martinet. Vaig estar molts anys fent el Rovelló i l'any passat va ser el Martinet. Quin personatge interpretes? Doncs aquest any estic fent el Sant Gabriel. I quin creus que seria el que podries interpretar més les teves dots teatrals? I per què? Home, jo crec que aquest ja m'hi puc demostrar bastant, però també m'agradaria fer el Sant Miquel, però perquè és el personatge que més m'ha agradat des de que sóc petita, o no ho sé, qualsevol. Jo crec que amb el que he après aquí puc fer qualsevol paper. El que havia de venir a salvar els homes. El fill de Déu, entens? Sí, home, no siguis gripau, vol dir Nostre Senyor, que et penses que no el conec? No! Quins sentiments sents quan veus els Pastorets? Home, sentiments molts, perquè has de pensar que els Pastorets nosaltres estem fent des que ens vam fundar l'any 1947 i jo personalment hi porto participant des que vaig néixer i he fet de tot, he fet de pastor, he fet de rovelló, he fet de dimoni. Últimament vaig fer de director fins l'any passat i ara aquest any faig de president. Estic per aquí recollint a la gent, els dono la benvinguda, els poso bé, vigilo que tot estigui bé. Vull dir que el sentiment és d'una tradició anual diguem-ne imprescindible ja per mi els Pastorets. Alguna vegada sents que et cansa el teu treball? Aviam, cansar. No, cansar és una paraula que no la podem fer servir, perquè el dia que ens cansem ens quedem a casa. Però sí que és veritat que hi ha dies més durs que d'altres. Hi ha dies en què potser tens més problemes o menys, que penses que estic fent aquí, però sempre la voluntat i les ganes d'estar aquí poden per sobre de tot. Ai, veus allò! On el veus allò? Jo no veig res que es bellugui. Com no siguis tu mateix, que estàs tremolant com una mulla! Ai, la mare! Però sí que l'hem fet a tots! Tan joves! I haver de morir de gana! O qui sap si menjats per algú, jo! Ai, Lloguer! No m'alegreixis així! Doncs aquest any és el meu 5è any que faig de rovelló. Rovelló. En tens un paper llarg? Sí, diríem que és un dels papers més llargs de tots els Pastorets, no? Podríem dir. Tu vas començar al TTI? Sí, de fet amb 6 anys, que és l'edat que es pot entrar a fer un taller de teatre, doncs vaig començar al TTI, vaig fer tots els 8 anys de TTI, vaig passar a fer aula jove i fins a dia d'avui que sóc monitor del taller de teatre infantil. Doncs quan s'obre el teló, què fas perquè se't treguin els nervis si en tens? Mira, jo tinc un ritual sempre abans de començar la funció, que és em tanco el camerino sense ningú i em poso música i estic una mitja horeta
tranquil·lament al camerino sense que ningú molesti, i llavors baixo, el director ens diu unes paraules i llavors, com que encara estic relaxat, comencem. Però sempre hi ha uns petits nervis i el que fem és ens fem una forta abraçada amb el Lluquet, ens donem un cop, cantem una cançó que sona i comencem l'obra. I és la manera de fer passar aquests nervis. T'agrada fer un personatge dolent? Doncs la veritat és que sí, perquè a més el Lucifer és un personatge dolent que té diverses cares i el pots treballar de manera que no sigui només un personatge estereotipat com el Satanàs, que moltes vegades fa sempre el mateix registre, no? El Lucifer doncs el pots treballar de diferents maneres i és curiós perquè tant jo com el l'altre company que fa de Lucifer fem dos Lucifers totalment diferents. Alguna vegada has fet que un nen corregués? Home, que un nen corrés potser no, jo no ho he vist, però sí que quan baixem per aquí a Platea amb tots els dimonis, els nens acostumen a plorar i a cridar i a vegades doncs, sí que tenen un bon susto. Sí. Espera, una última pregunta. Tu ja portes d'aquí molt temps al TTI? Doncs jo vaig començar a la faràndula des que tenia 6 anys amb la TTI, sí, i fer els pastorets et diria que vaig començar amb els juvenils quan tenia 8-9 anys i llavors els grans de partir dels 15, i jo tinc 33, vull dir que són molts anys. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, res podràs, perquè Déu vol que es vagi dansant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. És la primera vegada que vens a veure els pastorets o ja has anat fa més anys? No, és la primera vegada. Estàs emocionada? Sí. Quants anys tens, Pep? 5. És la primera vegada que vens a veure els pastorets? Sí. Estàs emocionat? Sabries dir algun personatge? Sí, el Lluquet, el Rovelló. El Lluquet i el Rovelló. Quin és el que t'agrada més dels dos? El Lluquet. El Lluquet. Volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. Sí, a Natzaret. Sí, a Natzaret. Que potser aneu-vos. Sí. Ai, no. L'has entès? Anem a Carit. Sí. Ai, no. I ara sembla una bicicleta. És la primera vegada que veniu a veure els pastorets? No. Quin és el personatge que us agrada més? El Rovelló. Les Fúries. Les Fúries? Sí. Quina t'agrada més? L'enveja. D'acord. Esteu emocionades per venir-ho a veure? Sí. Què? Estàs emocionada per venir-ho a veure? Sí. Els Pastorets és una obra que ningú es pot perdre durant aquestes festes nadalenques. De fet, hi ha famílies que les van a veure cada any. Fins a l'11 de gener la podreu gaudir i després faran els Pastorets infantils amb les joves promeses de l'entitat. Tota la informació la tindreu a petitsabadell.cat. Nic Pardo, Teatre de la Faràndula, Sabadell.